6.9. 6.9. Vostè sap que això té un punt antidemocràtic, el que acaba de dir, no? Però, en fi. 6.9. Moció presentada pel grup municipal de Convergència i Unió per crear una ordenança municipal per condonar deutes a canvi de treball en benefici de la comunitat. Té la paraula la senyora Guzmán. Gràcies, senyor alcalde. Bé, com tots sabem, a la ciutat de Tarragona tenim nombrosos veïns i veïnes que actualment estan en una situació econòmica molt difícil. El deute que contreuen amb l'Ajuntament aquestes persones en molts casos els impedeix fer front a aquest cost i a més a l'Ajuntament, lluny d'ajudar-los, el que fa és incrementar aquest deute en interessos i recàrrecs. I no només això, el fet de que mantinguin aquest deute amb l'Ajuntament el que suposa és que no es poden acollir altres ajudes com podrien ser les beques o el fraccionament dels mateixos pagaments. Doncs bé, l'ordenança que proposem mitjançant la present moció el que vol donar és una alternativa a aquestes persones per tal de que puguin condonar el seu deute mitjançant la substitució en treball en benefici de la comunitat. Mira, a diversos ajuntaments ja s'està portant a la pràctica i no només ajuda a que aquestes persones puguin eixugar el seu deute, sinó que a més el que fa i facilita la inserció social d'aquestes persones que actualment es troben en un alt risc d'exclusió social. Aquesta mateixa pràctica durant moltíssims anys s'ha dut a terme a l'administració de justícia per condonar les sancions econòmiques de les persones i el nostre municipi n'és beneficiari d'aquests treballs. És per tot això que avui us presentàvem aquesta moció per crear aquesta ordenança. Ja sé que molts direu que és classista, que significa que els que tenen diners no ho han de treballar i els que no en tenen s'ho hauran de treballar, però jo penso que el que hauríeu de reflexionar tots plegats és que sigui la mateixa persona, la pròpia persona que té aquest deute, que decideixi si ho vol fer o no, perquè això és totalment voluntari. Que sigui la persona que es troba a l'atur i no té cap mena de recurs perquè no té ingressos, no té prestacions, que sigui aquesta persona la que decideixi si vol o no vol fer aquestes tasques. L'únic que us demano és que reflexioneu sobre això. Gràcies. Gràcies, senyora Guzmán. Grups que desitgin intervenir abans de votació? Sí? Doncs seria el senyor Viñuales. Gràcies. Com li haig de dir? Com li haig de dir ara? Ara mateix... President. President, senyor president. És content, eh? Va. Molt content. Consellera Cristina, li votarem a favor. Li votarem a favor, però sí que és veritat que crec que hi hauria d'haver algun tipus de matís, potser. Respecte, és absolutament legal, hem estat buscant fins i tot tota la normativa. Sí que és veritat que hi hauria d'haver una norma d'àmbit supramunicipal que emparés aquesta possibilitat. Jo crec que no seria una condonació, sinó una substitució, en tot cas, perquè la condonació té un significat de perdó, i no és un perdó, és una substitució. No? I també per nosaltres hauria de ser, per evitar aquesta interpretació de que qui té diners paga i no fa res, i el que no té diners ha de fer treballs en benefici de la comunitat, que fos alternatiu, és a dir, que pugui escollir, que digui, escolti, vostè crec que ha rectificat en aquest moment, dir, si vull o pago, faig els treballs en benefici de la comunitat. Les experiències que hi ha en l'àmbit penal, que sobretot en tema d'execució penal és on s'aporta a terme molts treballs en benefici de la comunitat, és bastant positiva. És bastant positiva, es fa un seguiment previ de les aptituds, dels estudis, d'allò que pot aportar, i se li dona un treball en benefici de la comunitat atenent a les seves característiques personals. No es posa a un enginyer, per exemple, a netejar el carrer. Si hi ha possibilitat que faci alguna altra cosa, es fa. Sí que és veritat també, i això ens ha passat a nosaltres mateixos amb altres mocions, que a vegades ens diran, segur, que han de ser els tècnics, que ho han d'elaborar, però com a idea, com una alternativa a aquestes persones que no, o bé no tenen diners o no volen pagar i volen fer treballar amb l'ofici de la comunitat, em resulta positiu. I fins i tot, per exemple, en actes incívics,
Jo crec que, sobretot en el tema del vandalisme que tenim a la ciutat, és una opinió del nostre grup, que ens costa molts diners al dia. Hi havia un càlcul fet, crec, pel mateix govern, que era més de 1.000 euros, crec, al dia, el que ens costaven 1.800 euros als actes incívics a la ciutat. Realment, aquesta gent que se li pugui sancionar administrativament, segons l'ordenança, en lloc de pagar, a netejar, per exemple, el que ha fet, seria una possibilitat. Qui havia, com que m'he absentat, la senyora Santos té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Jo no volia començar per aquí, però és que com que ja veig que s'està fent d'aquí un totus revolutum entre el que són el vandalisme i el que són les persones que estan en risc d'exclusió econòmic i ja no sé ben bé per on va, em centraré en contestar-li a vostè, senyora Guzmán. Miri, la contaminació del deute a canvi de treball, i això el que té en benefici de la comunitat, el que té generalment és una funció reeducativa. Vostè ho sap, veritat, és aplicable i ho apliquen molts i molts ajuntaments en el que són les sancions, com diu el senyor Viñuales, per vandalisme, per multes de trànsit, per això sí, mai amb el cas de tributs, que vostè ho sap. Sortosament, senyora Guzmán, amb aquest ajuntament, i no fa gaire temps, l'últim plenari es van aprovar les condonacions de l'IBI per a les famílies que estaven desnonades. Ara potser que no els hi paguem, això. Els fem treballar. No? No, sí que té res a veure, perquè vostè planteja aquí fer un reglament perquè la gent deixi de pagar quan no pot pagar. Si és que l'Ajuntament de Tarragona, si és que està pagant a moltíssima i a moltíssima gent, no hi hauria tanta gent per treballar del que s'està pagant. Miri el llistat, perquè aquí vostè fa esmena al bo social de l'aigua, que sí, però són moltes més coses, no és només el bo social de l'aigua, són ajuts pel lloguer, són descomptes per l'electricitat. Miri, el termini de fraccionament dels impostos, per exemple, ha passat de 6 a 10 fraccionaments. Els deutes superiors a 18.000 euros fins a 36 mesos es paguen en aquest ajuntament. Les bonificacions de la plusvàlua i de la condemnació en cas d'execució hipotecària i les de l'IBI han estat aprovades en aquest plenari amb vostè asseguda en aquesta vegada. O sigui, no els hi paguem aquests ajuts i els hi fem treballar. I amb la unitat familiar a qui fem treballar? Qui tria qui treballa? L'home? La dona? El nen, que és major de 18 anys? I qui decideix? Els serveis socials? Si a una persona se li ha de pagar i a una altra persona se li ha de condonar amb treballs a la comunitat, senyora. Jo penso que està mal enfocada. Li reconec la voluntat que vostè té, senyora Guzmán, que les coses siguin pel bé de les persones que no puguen pagar, però evidentment surt més a compte el que s'està fent amb aquest ajuntament que la proposta que està fent vostè. Li votarem en contra. Bé, abans de procedir a la votació, una pregunta, i escoltin bé, una pregunta al senyor secretari. Nosaltres podem aprovar una ordenança mitjançant la qual, municipal, mitjançant la qual es condonin deutes tributaris? Qualsevol bonificació, exempció, fins i tot modificació del sistema de pagament d'un tribut municipal, ha de ser via llei. Si no està previst amb una norma en caràcter de llei, a través d'una ordenança no podem preveure actuacions d'aquest tipus. Per tant, si es regulés una llei que preveies que els ajuntaments ho poguessin fer, podríem entrar-hi, però actualment amb la normativa que tenim actual no és possible fer una ordenança que fem aquest tipus jurídicament de canvi. Per tant, entenguem que si apareu una moció amb aquesta literalitat estem fent una il·legalitat. Bueno, si l'executem, evidentment, no si l'aprovem. D'acord? Procedim a votació. Senyor secretari, vol fer votació? Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida? No. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? No. Grup Municipal de Convergència i Unió? Sí. Grup Municipal del Partit Popular? No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? Abstenció. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona? Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? No. Per tant, es rebutja per 15 vots en contra, 6 vots a favor i 4 abstencions. Grups que desitgen intervenir en explicació de vot, que no hagin intervingut a la fase de debat, com que és la ponent, podrà, sí. La senyora...
La senyora Sentís té la paraula. A veure, molt breument, perquè moltes coses ja s'han dit. Jo reconec la bona voluntat de la moció i podria estar d'acord amb algunes coses. El que passa és que, clar, hem de distingir entre deutes i deutes. No són el mateix els deutes dels impostos que els deutes que puguis tenir per una multa. Pel que fa al tema de les multes, jo he reclamat moltes vegades que hauríem de fer un règim sancionador que contemplessin els treballs per la comunitat, però no només per la gent que no pugui pagar, perquè el que no podem tenir tampoc aquí és unes multes que, bueno, en un moment donat, doncs mira, qui sigui ric i tingui un gos que es cagui pels carrers pagarà una multa i qui sigui pobre haurà de recollir la merda. Doncs no, no és això, diguéssim, no? O sigui, si el règim de treballs comunitaris serveix per reeducar, té aquesta funció, s'ha d'aplicar a tots. No pot ser que pagando puguis, no sé què, i a l'altre li toqui treballar. Perquè treballar no és perquè no puguis pagar, treballar és perquè té una funció resocialitzadora, reeducadora i d'aprendre a fer les coses d'una altra manera. Gràcies. La senyora Estrada té la paraula. Bé, nosaltres hem votat en contra d'aquesta moció perquè entenem que és l'exemple clar de política autocràtica. És a dir, enfront dels drets democràtics imposem la deutecràcia. Volíem recordar que un dels fets essencials de la democràcia grega antiga va tenir lloc l'any 594 abans de Crist, quan Soló introdueix una reforma política clau, que és l'eliminació de l'esclavatge per deutes. Fins llavors, quan una persona doncs, no podia fer front al deute que tenia amb algú, doncs el seu creditor el podia fer esclau. I doncs, la reforma de Soló doncs, va representar el naixement dels drets humans, de la dignitat de les persones. Ja sabem que no és això el que vostès proposen, està clar. Però és un exemple, si ens rematem a, bueno, a d'on podem trobar una il·lustració clara d'una mica la línia política que respira la seva moció, perquè al cap i a la fi vostès, en el redactat de la moció, fan un primer paràgraf en el que intenten fer una radiografia de la situació social el que hi ha i fan una crítica amb la que podem estar d'acord, però després vostès plantegen que la moció pretén resoldre aquesta situació d'emergència social mitjançant la possibilitat bueno, doncs de resoldre els deutes amb aquests treballs. Clar, nosaltres entenem que en tot cas el que hem de fer és resoldre aquesta situació d'emergència social. I senyor Avelló, quan abans feia la crítica sobre les mocions que no tenen res a veure amb el món local, no és així. Aquelles decisions que s'estan prenent en altres àmbits molt més globals tenen una conseqüència directa amb la quotidianitat de les persones. Ja sé que potser a vostè no li agrada discutir segons què en aquest plenari, però és així, quan tenim una situació d'emergència social com la que tenim és perquè estem immersos en un reajustament econòmic doncs, que s'està, amb el que ens estem emportant a pitjor part doncs, les classes treballadores, al cap i a la fi. Qui més desitja intervenir? La senyora Guzmán té la paraula. Bé, consellera Ana Santos, miri, no sé si és que no m'ha entès, jo ja sé que una família quan pateix un desnonament ja es podrà acollir a la condonació del deute de l'IBI. Però hem d'esperar que aquestes famílies perdin el domicili, perdin la casa per poder agafar-se amb aquesta ajuda. Jo ja entenc que cal aprovar moltes altres mocions per bonificar altres situacions econòmiques que pateixen moltíssimes de les famílies de la nostra ciutat. Ara bé, el que preteníem aquesta moció és donar una alternativa i penso, i em sap greu, senyor secretari, però aquesta mateixa ordenança s'està duent a terme en altres municipis. No sé ben bé com s'haurà fet, i tant a Girona i altres municipis, que ho podem mirar. Però si en altres ciutats s'està portant a terme, no entenc quin és l'impediment per portar-lo a terme en aquesta. No passa res, no l'hem aprovat, tranquil, no patim. L'únic que volia és que entenguéssiu que és una alternativa més i no es tracta d'obligar ningú a fer res que no vulgués. Simplement és, si una persona es troba a l'atur i vol fer aquestes tasques, doncs poder-les assumir sense més. Gràcies. Gràcies. La senyora Labart té la paraula. Gràcies. Bé, nosaltres ens hem abstingut, senyora Guzmán, perquè valorem
i podem entreveure la bona voluntat amb la que s'ha fet aquesta moció, no? I la intenció que hi ha al darrere, que era justament això d'ella que explicava, d'afavorir que algunes persones amb dificultats econòmiques importants doncs poguessin suplir aquest pagament que no poden fer de cap manera per una feina, no? Per unes hores de dedicació a la ciutat. Al final és una voluntat, és una aportació, no? Si no és econòmica, entenem, i per això hem votat que no, veient que aquest era una mica la voluntat. Però sí que ens generava dubtes, primer la legalitat, no? Com aquí s'ha comentat, era una de les coses que havíem estat parlant i que no acabàvem de veure clar que qualsevol tipus de deute se pogués resoldre d'aquesta manera. I també, clar, en què pot acabar això, no? Perquè és veritat que és una cosa que és voluntària, però imaginem una família, una persona gran que ja està per sobre de treballar, però que no, realment no pot acabar pagant aquell deute que té, l'espitjaríem, no? La veuríem forçada, els veuríem forçada a haver d'anar a treballar, perquè ara seria l'única manera que podria de... Ja, sí, no, vull dir que ella, no, enteneu-me, si estaria ella en la necessitat, perquè no ho podria fer de cap altra manera, no? Però amb casos extrems com aquest d'una senyora gran anar des de boscos perquè no pot pagar de cap altra manera. És un exemple exagerat, però bueno, llavors era això. Què pensem nosaltres? Nosaltres pensem que la solució d'aquest problema passa per una bona política d'ajuts socials i de difusió d'aquests ajuts, perquè és veritat que fem ajuts socials, que en aquesta ciutat posem ajuts socials, però no en fem, o pensem nosaltres que no en fem suficient difusió. Tenim, per exemple, el cas de l'IBI de l'any 2015, que es van destinar 13.000 euros a possibles ajuts, que això afavoria a 130 beneficiaris, i d'aquestes 130 possibles beneficiaris va haver només que van demanar 75 persones, no? Llavors dius, bueno, aquests diners hi eren, la causa està justificada, doncs ja que tenim el calaix destinat a això, fem la difusió suficient com perquè la gent ho pugui demanar i no acabi passant doncs, que la gent s'hagi forçada a anar a treballar. Ha sigut per això que ens hem abstingut. Gràcies. Gràcies. Els hi recordo que aquest ajuntament és un dels que dedica més diners, prop de 400.000 euros, a ajuts puntuals d'emergència. Perdó? Més, 800. 800.000. Ajuts puntuals d'emergència i no hi ha ningú que tingui necessitat real, inclòs a l'aigua, em diu el senyor Pau Pérez, que no se li condoni, se li aboni la part corresponent o de l'IBI o de qualsevol impost, i en aquest cas de l'aigua, que és la que ens pertoca a nosaltres. Jo no sé si el que més proporcionaven, però dels que més ajuda, segur, i no ara, ara i en el govern anterior també, Ara, conculcar una llei, jo no ho aprovaria mai. I si algú ho ha aprovat, serà amb una condició postdata, allò sempre i qual no conculqui la llei tributària tal, el qual és un brindis al sol, perquè la llei tributària no es modifica, tu no pots aprovar una ordenança municipal, bueno, és que l'aproves i qualsevol te la pots recórrer i la guanya, no?